l'altre dia vam anar a Belfast amb Marisa i el motor va començar a fer coses rares. Baixava de revolucions dos cops baixava de revolucions bastant, que semblava que es anava a calar, i després es va recuperar, però després a la tornada ho va fer un cop només. Llavors em sembla que potser és aquest famós dieselbook. Llavors el que vaig a fer ara és fer un com diuen aquí, diuen polish de dièsel, no? Polir el dièsel. I això ho faig amb un invent que li vaig veure al Patrick Line, i vaig a mirar si... Ho vaig fer a l'altre vaixell, sé que funciona. Esperem que sigui això, que només sigui el dièsel. I canviar els filtres. Val? Vinga. Vale, aquest és el polidor per al dièsel que faig servir. Llavors, aquesta és l'entrada, amb un tub de coure. Vale? L'entrada va per aquest tub. El primer filtre, un prefiltre. D'aquí va el separador d'aigua. Aquí dintre hi ha un altre filtre de 30 microns i després ho canvio a 10 microns. Vale? Potser faig 3 hores i 3 hores. Llavors aquí una bomba manual per pujar la bomba elèctrica, i aquí està la bomba elèctrica, vale? Jo tinc aquí connectat. Per detrás he ficat un fusible per seguretat i a l'interruptor tinc aquí, vale? Llavors això es connecta tot, bueno, la bomba es connecta a la bateria del vaixell, vale? Per una entrada de 12 volts, i això és el resultat final. Si veieu el vídeo com està el dièsel, aquest és el dièsel al final, net, polit, després de passar per aquest sistema. I amb el tub em permet de rascar el fons de l'invent, que només són uns filtres i un separador d'aigua. I ara sí puc accedir al tanc, i això és el més difícil, accedir al tanc, que està allà baix. Llavors vaig a veure si obro on està el sensor. On està el sensor potser puc obrir i ficar el tub per netejar. He tret els cargols i el primer que veig és que l'indicador, mira, l'indicador està completament trencat. Això és l'indicador de la quantitat, del volum de gasoil. I aquest em ballava, l'agulla em feia així. Llavors això segurament és el contacte. Llavors aquests contactes, quan acabem, els canviarem i a veure si la indicació va millor. La traiem això. Vinga, ja està. Deixem aquí. I per aquest forat, mirant de ficar el tub d'entrada, i el de sortida miraré de ficar-lo per la sortida, per l'entrada. I llavors que recirculi tot el dièsel i filtrar-ho. I depèn del color que tingui el dièsel, el color que tingui el filtre, sabré si està molt malament o no. Vale? Vinga. Li fico un tub de coure perquè sigui una mica rígid i així pugui arribar bé al fons i potser rascar una mica al fons. No tinc gaire espai, però miraré a moure'l una mica, a veure si puc agafar tota la merda. Com veieu, tinc una connexió a terra, que potser aquí no cal perquè el tanc és de plàstic, però el que tenia abans, l'altre barco, era de metall, era d'alumini. Llavors, és una mica overkilling, com diuen aquí, però per si de cas, que no tinguem cap xispasso. Jo treballava de manteniment aviació abans i sempre connectàvem el tanc a la bomba, en cas de que no hi hagi cap diferència potencial, tot i que és dièsel, però mai està de més. Bé, ja ha començat la festa. El primer que he fet és amb el manual aquest, purgar la bomba, i ara doncs ja he ficat
el tub aquí i la sortida a l'entrada del tanc, ¿vale? Llavors està circulant, però ja veieu el filtre com està ple de merda ja, ¿vale? Llavors el que faig és anar movent això i a mesura que ho vaig movent, mira, més merda entra a dintre del filtre, ¿vale? Doncs esperem que això sigui tot el problema, que aquest sigui el problema. Vinga, aquest filtre el canviarem d'aquí una estona i anirem fent, em sembla que són 70 litres per hora, llavors tinc 140 litres, són 2 hores farem 4, vale? Vinga, farem de més. Aquí veiem com va entrant el dièsel filtrat, ho veieu? Surt la càmera, vale? Es va circulant a poc, qüestió de paciència i anar a canviar filtres. Doncs com podeu veure, el problema està aquí. El dieselbug és un creixement microbià en combustible dièsel que pot danyar motors i equips. Sovint el dieselbug és causat per l'entrada d'aigua al dipòsit de combustible, cosa que pot passar perquè el biodièsel atrau aigua o per la mateixa condensació. L'aigua posseeix una densitat més alta que el dièsel. Aquesta cosa taronja que es veu és un flotador. Flota a l'aigua, però s'enfonsa al dièsel i serveix per veure, en cas de que el dièsel sigui molt clar, la diferència entre el dièsel i l'aigua. En aquest cas no ens fa cap falta, perquè la contaminació queda també a sota barrejada amb l'aigua. Mireu el prefiltre com està. És el tercer que fem servir. I aquí la separació d'aigua, això és un desastre. Aquest dièsel és un desastre i encara no entenc com és que el motor no s'ha parat del tot. Gràcies a Déu que ho han agafat a temps i no ens ha donat un problema de veritat que seria parar-nos a entrar en una marina o alguna cosa o a prop d'unes roques o alguna cosa. Llavors bé, ho netejarem bé, canviarem els filtres i ja està. So we change this filter. It's loose already. Okay. Oh, yeah, great. Okay. Well, you can see anything really in this filter, you know? A simple vista no veiem res, però observem la diferència quan ho comparem amb el nou. Okay. You see the difference? So of course, because it's not pre-filter, so everything goes to this one. So I think that was the problem. Bueno, aquí dic que no hi ha prefiltre, però això és el prefiltre. Okay. És important lubricar amb dièsel les arandeles de goma abans de posar el nou filtre. That's enough. That will be enough, yeah? No one. That's probably the funny part.
Aquests filtres normalment s'apreten amb la mà. Jo faré servir una eina, però és per la posició. És molt difícil apretar-lo amb la mà amb aquesta posició. No hi faig gaire força, però. Enough. We'll see, we'll put the motor on and we'll see. That's it. Have to pump. The pump is here. And then maybe pump a bit first. Can you see the filter if you get it full? There's a pump. No. That's here. Okay. Check now. Yep, coming in. Bring the camera. You full? Nope. Per purgar l'aire del circuit de dièsel, primer traiem el cargol que normalment està situat a sobre del filtre. Després bombeixem la bomba manualment fent servir la seva palanca. Fins que el dièsel surt pel forat del cargol. Bé, sembla que funciona bé. Anem a provar-lo al mar. Ok, seat trial. Estem provant el motor després de netejar el dièsel i canviar el filtre i sembla que està bé. Anem una mica més de voltes a veure. Bueno. No. Hola. Todo bien. No tenim vent, però perfecte perquè només volem provar el motor. Bueno, perfecte si no falla, clar. Tot bé. Fantàstic dia. Una llàstima. Podríem haver estat navegant, però hem hagut de fer això del dièsel per estar segurs. Bueno, ja ho tenim arreglat per la setmana que ve. Però quin dia. No hi ha vent, tampoc. No podríem haver anat gaire lluny amb les veles. Ahí està l'Ian. Espero que estigui ben agafat. He de fer un vídeo d'això perquè és increïble. El sol... Que maco que és. No sé, la càmera segurament no s'aprecia. Quina persona.
Abans d'acabar, voldria ensenyar-vos la diferència entre el dièsel una vegada filtrat i el dièsel abans de filtrar, perquè veieu que aquest procés realment funciona. No he pogut, però, netejar les parets del tanc, així que realitzaré aquest procés de nou anualment i aniré afegint l'additiu que m'ha recomanat el venedor de la botiga local per eliminar el bacteri. Espero que us hagi agradat l'episodi d'avui. Si és així, no oblideu subscriure-vos al canal, doncs tenim moltes coses a fer durant l'hivern per preparar Marisa per la temporada que ve. Fins aviat, amics!